Avui farem un pancake d'avena per a desayunar, molt saludable. El primer pas és tindre els ingredients a casa. Necessitarem un scoop amb farina d'avena del sabor que més us agrade. Nosaltres tenim de xocolata. D'avena necessitem uns 45 grams. Bé, ous, un o dos, i si vols afegir més proteïna, també pots agregar-li tantes clares d'ou com vulguis. Les pots comprar en qualsevol supermercat. Finalment, una mica de llet. Cadascun pot afegir la quantitat que vulga, com hem fet nosaltres. Ara preparem la mescla i ho batem tot junt en un bol. Jo sóc una mica desastre. Clar que sí. Per això l'ajude jo, perquè tinc més pràctica. Bé, ara agafem una paella i endollem el foc. No oblideu tirar-li una mica d'oli a la paella, perquè si no es pega. Però no us passeu d'oli, ja que estareu afegint-li calories de més. Bé, ara tirem tota la mescla a la paella. Una vegada que ho tinguem, escampem la mescla per tota la superfície de la paella, de manera que es quede redó. Després li donem la volta i llest. No ens ha quedat tan malament, no, Maria? No. Ara ho tirem al plat. I ara toca el millor, provar-ho. Boníssim! Bé, les primeres vegades que em feia aquest pancake les acompanyava amb plàtan o també se'ls poden acompanyar amb fruits rojos, no? Gets, perquè sí. O mel. Mel també. També queda boníssim. Està molt bo. I per experiència pròpia puc dir que està tan bo que no pareix que tenga tantes proteïnes i tan poc greix. Ah, que sí? A mi, la veritat, Maria, em recorda a un crep. Un crep. No? Sí, un crep. Ja, Heu de he de provar-ho. provar-ho, sí. Està molt bo, molt bo.